Bona nit, penya, i benvinguts i benvingudes una setmana més a la Navareta. La setmana passada no hi va haver programa, ja que estàvem fent la mona. Però estàvem en mono de Navareta. Xistes, macho. Sí, no et sento. No et sento. No vas. No funcionem ningú. L'Eric no va. No, segueix. No, jo segueixo. Pues res, que ja estem al quart programa, ja estem celebrant el mes aniversario. Ja portem un mes de programes, el que semblava que no duraria més d'un dia, bàsicament. Ja portem un mes sencer, 4 programes. Pel cinquè, Ojo, que Intueixo ja Fem un especial pel cinquè, o Fem què? un especial. Ara sí que ens escoltem. Fem un especial el 5. Por el culo. Te laico. Hola. Vinga, xiste fàcil. Avui començarem amb un especial dedicat a valorar els resultats de les generals. Però, amb els tocs de qualitat del treball d'investigació que ha fet l'equip de producció de la Navareta, on hem trobat les dades que les èlits de l'IBEX 35 no volen que sapigueu. Efectivament, tenim aquí infiltrats, Tenim aquí dades curioses i que descobrirem, vamos, ho veureu en breus. No creeràs. No creeràs. És com el típic link de les 10 coses que no creeràs. Una miqueta de clickbait. Sí, clickbait total. Clickbait. És on m'inspiro jo, total, d'això. exacte. I res, a continuació farem les seccions típiques de notícies, d'esports, temps, coses de Corbera, i amb això arribarem als 5 minuts de piti. I després, seccions del Jerry criticant els adolescents pajilleros, una del Marc de refranys i coses d'aquestes, i després el John, que suposo que serà Foro Cotxes, però tampoc no ho sé. I per avui ja ho tindríem. Fet aquest mini resum, passem a presentar qui formem part de la Navareta. Avui, amb edició especial, eleccions generals. Opa! Marc, Santiago Bascal. És absolutament boig i va amb un cotxe de quan vivia Franco. Ja diuen que tot torna. Com les dretes. John, Juan Manuel García Ramos. És el de Coalició Canària i com el John va sempre amb una hora de retras. És un no! És un no! Ha estat fina aquesta. Jerry, Albert Rivera, és un tio guai, està en forma i va en moto i no es droga mai. És veritat? Eric, Dante Fachin, així hippie i tal, la marraqueta guai i sembla que pinta alguna cosa, però a l'hora de veritat no ve. Escolta, que estic aquí, vull dir... Sí, però mitja hora de marxa, A dos micros, xaval, a dos micros. Marsal, Pablo Casado, un tio d'ordre amb seny i que semblava que amb els seus antecedents havia de fer el gran pas amb una gran victòria, però fa bluff i quan ha de fer el pas endavant no ve, perquè avui no el tenim aquí. És que vaya pavo. Per si algú no se n'havia donat. Puta pena i no ha És una vingut. creu a la graella, tio. Exacte. Paula, Inés Arrimadas, la tia és guapeta i tal, però bastant borde, i sempre l'eterna secundona del Geral al programa. Ens està fent la peineta des de... La peineta. Acurate. Una peineta sevillana. Des de la nevera, Des de Cádiz. Geral, Jaume Sens, bàsicament perquè és el tècnic de so dels comuns a les campanyes electorals i són qui li paguen el sou. Gasta el mateix carisma, més I a més. Pau, qui us parla? Oriol Junqueras. És com el contrari del Junqueras. Ojo pipa! Està al carrer. Ho ha dit. Està al carrer quan amb les tonteries que diu hauria d'estar a la presó i a poc vaig agafant panxa. Està gordo, Està gordo, cabron. Fet aquestes presentacions, passem a l'especial eleccions generals Corbera 2019. Uau. Uau. Musicot, Gallina de pell. Qui ha escollit aquesta música? El Gerard. Està... Gaire de piel, La deixaré tota l'estona, però anem a començar a explicar alguna cosa. Doncs res, ahir van ser les eleccions. En total a Corbera van votar 10.699 persones que representen el 76,89%. Però com a dada curiosa, podem dir que 10.699 és la referència amb la que Lego descriu la seva planxa de tierra. Ui. És a dir, Illuminati. Estem parlant d'una conspiració. Illuminati confirma. és a dir, si busqueu la referència 10.699 al Lego us diu Sant Beix Plat. És a dir, s'insinua que Corbera és un puto desert. Per què has decidit Amb aquesta buscar dada. això a la biblioteca del Lego? No, perquè he buscat, hòstia, en què podem relacionar 10.699? Hòstia, i m'ha sortit la referència de Sant Beix Plat de Lego. Sé que és És a dir, per començar on a acusar-te, t'has però has passat Al tota la gole. teva secció en buscar símils. Sí. Sí, perfecte. Era només una... He anat buscant símils en tots els números que he anat de les eleccions. És una Us sembla bé? secció sèria, no? Avui. Sí, molt sèrio. Després, felicitar els guanyadors, que són Esquerra, que ha obtingut 2.581 vots. Aquest és important, És el vot de l'Anducas. Vots que amb un percentatge de 31,5%. I si mirem bé aquesta dada, plantejar que a les generals del 2011 CiU va treure 34%.
Hòstia. Aquelles mateixes eleccions del 2011, Esquerra va treure un 7%. I en aquestes eleccions, JxCat ha tret un 9%. És a dir, la meva filosofia és que Esquerra està canviant i ara tenim Esquerra serien els nous convergents i els convergents són els antics Esquerra. O sigui, podem dir que Pol Ejarque va votar ERC, no? Com diuen el... ERC. Com diuen els amics, no? Sí, els amics del bar. Els amics de les Magnòlies que els hi falta dentadura diuen ERC. Doncs res, fet aquesta teoria de que el procés acaba d'acabar, és a dir, la meva teoria és que amb les eleccions aquestes el procés ha acabat. Pensa que deies amb el teu acudit. Vull dir, acabo de posar un punt final. També podria haver acabat. Senyor Puigdemont pot tornar. Però la meva idea és que el procés acaba d'acabar amb aquest canvi de rols. Sí. Plantegem-nos-ho i demà l'editorial de l'Enric Juliana parlarà sobre això. El temps dirà. Exacte. Després, a les municipals del 2015, CiU i GiU van tenir 984 vots. I en les generals, Ciutadans ha tingut 987 vots. Casualitat? Ciutadans seria com la barreja entre el Pol i el Palacios. Hòstia. Sí, una mica així... Molt feo, sortiria el fill. Combo loco. Un poco loco. Sortiria un fill així, no sé, amb un pentinat raro, bigoti, que viu a urbanització però ara sent del poble. Seria algo així, no? Una cosa rara. N'hi ha més d'un d'aquests, per això? Sí, no? Sí. Pel que he pogut anar analitzant. Uau. Sí, Vaya anàlisi. sí. És el que deien de l'equip de producció que ha treballat intensament des de tota la matinada. Tu imagina't Per obtenir aquestes dades. la desviació de fons públics que tenim aquí per fer aquest programa, que hem desviat sempre... Ràdio pública! Recordem que som ràdio pública! Evidentment, aquí hi ha una pasta invertida en veure quina peça de l'ego es correspon amb els habitants de Corbera. I res, dit això, passem a una dada que, si més no, és brutal. Sisplau, dispara. Si sumem Front República, FRC, no? Pagma i Recortes Cero, sumen exactament 352 els mateixos vots que el PP va tenir les municipals. Exactament igual, els mateixos vots. Per tant, podem acabar dient que el PP de Corbera és indep, animalista, antiavortista i que no vol retallades. Quins trapitxeus. Sí, no està malament. Què us sembla la reflexió? De fet, el que s'està traient últimament del PACMA va per aquí, va en aquesta direcció també. Totalment. Vale, i després deixaré, mira, això que tinc apuntat ara ho deixaré pel final perquè és la conspiració judeo-masònica del segle. Vale? Dit això, passem a comentar. El Partit dels Comunistes dels Treballadors de Catalunya ha obtingut 5 vots. 5 vots. Exactament, el mateix número 5 on està l'Ajuntament de Corbera. L'Ajuntament de Corbera està al carrer de la Pau, número 5. No segueixis per Per aquí. què no està el número segueixis per 1? aquí. O sigui... Això segur? Això, t'ho juro, estem a sota del carrer de la Pau, número 5. Els mateixos vots que ha tingut el Partit Comunista dels Treballadors de Catalunya. Però a sobre no tenim l'Ajuntament. Sí. Bueno, l'OAC. Hòstia, John! I res. Dit això, valorar una cosa molt important, que és que el Trifatxín a Corbera no suma. Trifachín. Per tant, Resta. ha passat de les anteriors en un 25% de vot. De Vox. Que se'n dirà Ciutadans i PP era un 25%. Ara mateix, Ciutadans, PP i Vox sumen el 20%, no arriben. Zurullo. Per tant, vamos, Se comen una que mierda. els facha muerto, abono pa mi huerto. Això diuen. Ben dit. Això diuen, no? Pues venga. Oye, jo crec que enviar salutacions també a l'únic votant que té el Partit Comunista el PCPE. Partit Comunista dels Pobles de Catalunya. No, espera un moment, PCPE. Partit Aquest Comunista vot- del poble... PCPE La E, espanyol. La E no l'estic veient, sí? Aquest Espanyol, vot és per espanyol. romàntics, no? Perquè ningú vota aquesta merda, o sigui... Aquí posa PCPC. PCPE. PE, A la web de l'Espanyol. pues del Partido Español, Oh, coño. Si ets comunista és espanyol. Han traduït, tio. Bueno, doncs aquí tenim una persona a Corbera que ens ho podrà explicar, Sí, sí. si la trobem. Exacte, i ens ho explicarà. I res, ara passem a la dada... Vamos. Conspiració judeomaçònica total. Ahir va haver 33 vots nuls. D'acord? 33 Sí, és l'edat on Crist va morir. Hòstia, és que ho anava a dir. Vale? El mateix dia de l'any 45, és a dir, el 28 d'abril de l'any 45, Que, moment, Es va ca- no, espera. Què estàs dient, que el 33 és el 28 d'abril? no, estic dient 33, l'edat que va morir Crist. I ara deixa'm. I el mateix dia de l'any 45 Però quin dia és el es dia va executar 33? Mussolini. Quin dia és el dia I la 33? coincidència no està?
El 2 de febrer, és que no ho entenc, tio. Què M'esteu- m'estàs dient? M'esteu burxant molt. Què m'estàs És que estic veient que això aquí no està i No, aquesta improvisació t'està Me l'estic currant, però deixeu-me acabar. És una conspiració massa bèstia perquè els vostres serveis estan patits no l'entengueu. Els usuaris de Shooter envieu quina és la vostra opinió del dia 33, quin creieu No, que és? no és el dia 33, el dia 28 d'abril. I llavors què és el dia 33, tio? Pues que és la data que va morir Crist i que són els vots nuls. I ja està, no li donis més Ja voltes, està. no li donis més voltes. I que el 28 d'abril de l'any 45, al mateix dia, es va casar Hitler i van executar Mussolini. Hòstia. Però es van arribar a conèixer? Sí. Ja I, sé. dit això, que Mussolini Sí. es va executar a un poblet al costat de Milà. Però... No, Ja està a 33 quilòmetres, no? Però és que ahir era Sant Vital de Milà. Oh. Està costant una miqueta d'unir els fils, És tot? Tot això, com arribes a Què és aquestes aquesta merda? que relacions? Aviam, he anat al Google i he anat pitjant links un darrere l'altre. Vale, I tots m'ho he anaven imaginat. relacionats. M'ha ficat el teclat predictivo en l'Android i has anat escrivint paraules loques, no? Perquè... és que... Llavors, jo crec que estem davant una conspiració. Il·luminati, sisplau. Illuminati. Illuminati. On estan els barrets aquells, tio? Me'ls vaig a seguir. Estic suant molt, Treguen el paper de Normal. llata. Bueno, pues que aquesta era la conspiració. Bueno, està molt bé, o sigui... És a dir, 33 vots nuls, que és l'edat que va morir Crist. Això m'agrada. Si et corres una mica més I l'explicació, al mateix dia de les eleccions, Si et corres una mica... igual la coles. Dóna-li una volta més. i al mateix dia de les eleccions d'ahir, van executar Mussolini. Per tant, es relaciona Crist amb Mussolini. I llavors estem dient que Steve Jobs mouria de sida, no? Estàs dient que són de dretes? Estic dient que Mussolini era la reencarnació de Crist. Que sembla que no m'entengueu. Cau en Déu. M'enteneu o no? No. Sí, és sostenible. Passem al següent tema, no? Sí, Perquè... claro. Le damos un aplauso y dejamos que se vaya. Venga, va. gràcies. No m'enteneu, tio. Hem de donar xitxa, avui hem de donar xitxa. És una conspiració total, Te llaman las Llum. noticias. Hi ha problemes. El John està amb el telèfon mòbil. El John té problemes? No se us acudeix, no? Que podríeu igual seguir amb la secció. No, era per deixar en ridícul, bàsicament. Molt amables. Bueno, hi ha intro per la... Benvingut, John. Ah, ja està Ja posada, tirat la està intro. posada, està tirada, està ¡La tirada! línia! Bueno, doncs anem a les notícies ràpidament. Avui anem molt Puto micro. malament, tio. Ai, ara va. Avui, John, quin tipus de notícia ens portes? Quin caire de la La notícia? veritat és que no les porto jo, ja... Ah, si cada tu no programa es diu t'has que les llegit porta ni el Gerard. guió, no? Hosti, però quin sudapollisme que respira aquí a Ràdio Corbera. Olora bastant a polla, o No sigui... et sona sí, les estem queixes a part. del jura de cada setmana perquè estan mal escrites les notícies? No et sona, Manuscrites, sí. no? Manuscrites, no, mal escrites. Mal escrites. Anem a seguir. Primera notícia. Demanda els seus pares amb 78.000 euros per haver-li tirat la seva col·lecció de porno. Ui, uau! Anem a veure de què parla. Després de viure prop d'un any amb els seus pares, l'home es va mudar deixant a casa dels seus pares diferents objectes de valor. Entre ells la seva col·lecció de pornografia. I com no anava a recollir-ho, els seus pares van decidir tirar-ho, òbviament. Tio, això... Home, això uns homes de 60 tacos no crec que... Home, en el porno No tira, eso no se es levanta. tira molt. Ui, Pilleu el xiste, pilleu el xiste. Has ficat enllaços per tot. Anem a seguir. La cosa és que això no li va sentar gaire bé al pavo. I va decidir trucar a la policia, la qual es va negar totalment a atendre'l. Total. El pare va assegurar que ho va fer per la seva salut mental, ja que el fill es feia moltes palles i els dits de la mà li oloraven a cul. Aviam, Però- Això és una per on es feien les palles? Educació sexual aquí no està funcionant. Tenim un problema. Quines són les Jura, tinc dit que posis les fonts de les notícies, sisplau, perquè jo això no m'ho crec que surti una notícia. Aviam, pot ser que la polla fos tan llarga que se la fotia pel cul. O eren molt completes les palles. Home, clar, no? Era un pack complet. Puto Jerry, tio. Ha canviat la notícia el Jerry. Des de producció. Mateix, tio. Un clàssic del Jerry. Fill de puta. Canviar les notícies perquè no s'entengui una merda. Ja sonen bastant falses perquè encara fiquis més merda. Fill de puta. Segueixo amb la notícia o l'has destrossat més No, encara? ja no he tocat res més.
No és una pràctica tan estranya, jo també ho faig. Puto John. La notícia està basada en fets reals. Crec que m'hauria, com a mínim... Haver-ho llegit abans, notícies abans. Segueix. Però a aquest home no li ha importat ni el no de la policia ni els missatges del seu pare. I ha decidit presentar una demanda per civil contra els seus dos progenitors, demandant 78.000 euros. Bueno, 78 euros de col·lecció. Però quantes pel·lis eren? No ho sé, però el dia que descobreixi el porno gratis d'internet... Igual eren revistes. Aquest tio s'ha acabat el món. Igual eren revistes. Totes les Però, edicions. a quant costa una Però els revista? pasta igualment. Vull dir, jo no en sé Qui gaire... compra revistes porno? Existeixen revistes porno encara? Vull dir, jo que sí, aquest xaval... Les que... Home, No, algú deu haver que les conservi ben conservades, no? Costarà, Perquè aquelles revistes serveixen per lo que serveixen. Molt morbo tampoc ha de donar. Si penses l'estat actual que han de tenir les estrelles que s'han fet les fotos en aquell moment, vull dir, Ja. tot deu penjar per allà, tant en homes com en dones. Poder ha de alguna rotar la ja terra. està en horitzontal. Roza algo muy feo, Sí, per això mateix. Pues nada, Següent tira. notícia. Anem a tirar. Detenen a un professor per ensenyar a fer als seus alumnes MDMA. Ole. Això té pinta de Breaking Bad, Anem a veure. Un professor universitari japonès s'enfronta a 10 anys de presó per ensenyar als seus alumnes a fabricar pastilles d'èxtasi. Tatsunori Iwamura... Molt conegut. Molt conegut, sí. Sí, és el d'aquí, del xino del poble. Dona classes de química a l'IES de Can Margarit. Això diuen. Així van. Exacte. Aquella, vale. Professor de química de la Universitat de Matsuyama va admetre que va ensenyar als seus alumnes a fer MDMA a classe sabent que era il·legal. El professor va explicar als investigadors que el seu propòsit era ampliar el coneixement dels seus alumnes. Home, Ben ampliats, ben Tenir ampliats. conillets d'Índia perquè li cuinin la Exacte. droga. I Els amplien la capacitat i tot. mare meva, tio. Sembla ser que Iwamura va tenir en el seu dia una llicència per produir MDMA amb una altra prefectura, però aquesta ja estava caducada. Es donen llicències per fer MDMA? Això Això sembla. volia saber jo, Primera notícia. Tens Has d'entrar currículum, a una instància a l'Ajuntament Suposo de que... Corbera i demana que faig MDMA a la banyera de mi casa. Acampa. Acampa. Vale. Campa segur. Hòstia, lo fàcil que era, Lo fàcil que era. Cada cop picant a la porta, tirant-ho tot pel vàter, avall. No, i dius... I només entregues el paper. No, està firmat per l'alcalde. Hòstia, pues ja està. Vinga. Senyora alcaldessa! Jo crec que més aviat era una llicència d'investigació. Si no, un professor de química Tío, té bastant de sentit. me estás jodiendo mi Ho sento- mi conspiración ho sento otra molt. vez. Estic a sobre tot. La guasta no se hace sola, hay que hacerla. Total, fins a una dutxa d'alumnes m'haurien assistit a les seves classes fins que un d'ells va acabar donant el xivatazo del que estava passant a l'aula. Qué cabrón. Vaya cabrón. A los chivatos se les corta la lengua, nen. Ui, O se les pone un cero. Següent notícia. Un paracaigudista perd la seva cama ortopèdica durant un salt. Ah, Bueno, encara sort, no? Entre cometes. Bueno, a veure. Home, sí, millor que sigui l'ortopèdica Després que no l'altra. de... Si et fots a triar. encara sort que... Sí, Estava al perquè costat. Imagina que es tira i l'avioneta li pilla l'altra. Bum! No divaguem i anem a veure de què va la No, notícia. a mi sap greu per l'avioneta, que després no A mí t'aixar me la costa. cojos. Hòstia, Ui. Ai, d'un salt, Igual era d'aquests... I d'on va saltar? Pues des d'una muntanya, aquests amb... És igual. Joder, m'estàs anem a llegir-ho Estàs abans. fallant, La tu. notícia perdria una d'èpica, que saltés directament des d'una roca a una altra i caigués la cama. Vull dir, El seria tema com- és... No, estava baixant de l'esglaó i se li ha caigut la cama. El pobre periodista de l'agència F ja cobrint la notícia aquesta. Bueno, és igual. Sí. El Anem Joan a no llegir. s'escolta, el Joan no s'escolta. Un carpi... No va. Ja ha deixat d'anar del tot. Sí? És igual, tu, sí, Joan, sí, parla, escolta. Anem a llegir tu mateix. igualment. Un carpinter a Califòrnia, als Estats Units, va trobar una cama ortopèdica amb una bamba Nike tirada al terra mentre passejava pel camp. Notícia patrocinada per Nike. Totalment, La campanya més agressiva que he vist mai, No hay que Home, va repartint cames ortopèdiques Van pel amb el monte. bistec a la boca, aquesta gent. El cas és que, després de donar l'avís a les autoritats, el Departament de Policia es va traslladar al lloc dels fets i després d'una minuosa investigació van aconseguir descobrir el seu amo. Com s'aterra amb una cama? Òbviament. Com s'aterra sense una cama? De ja- boca! amb la cara. De boca! Si ja és difícil ser un poc professional aterrar bé amb les dues cames... Aquest es va menjar el puto Plenament césped. funcional, imagina. Però a mi el que m'ha fet gràcia ha sigut això que han dit de anaven buscant un per un els habitants del d'allò per trobar la cama, que és el pitjor conte de la Cenicienta que he vist mai, lo de La policia local ara encaixen en la plan- sabata, però clar, no encaixa, perquè no Hola, té... esta Igual té tu Aviam, anem No, provant les com la cames. Cenicienta, no? Sí, clar, però
Això amb una cama perd bastant. 2.0. Algun número de la sèrie deuen portar o alguna cosa, no sé. Sí. D'acord amb l'informe, l'extremitat pertanyia a un home identificat com a Dion, que la va perdre durant un salt en paracaigudes el dia abans de la tarda. Dion. La tarda, vale? Després d'estar-la buscant sense fortuna, el paracaigudista Home. la va donar per perduda. És que a pata coja costa buscar les Déu-n'hi-do, coses, saps? Si li faltava una cama és que ja... Perquè si no, no vas a bon ritme. Tirant el paracaigudes, igual... Cau a prendre pel cul. Segueix la notícia. La policia, en el seu compte de Facebook, parlaven d'ell com un gran noi ple de sentit de l'humor que va perdre la seva primera cama amb un estrany accident de paracaigudisme fa 2 anys. Però això no el va aturar. En tota broma, va dir que aquesta era la segona cama que perdia durant un salt en paracaigudes. A més, la mateixa, o sigui, que té És doble... que... És, a part de paralític tonto. Ja, pobra, que està culpa, que s'ho superen amb humor, almenys. Mare La meva. policia suena amb humor, no? Perquè... No, Bé, bueno. Pues que busquin a la persona que tingui 3 cames, perquè aquell segur que és el culpable que l'ha robat. Hi ha un negre que corre pel WhatsApp que aquest té 3... No, Vale, vale, Però a la fos vegada- cas, no fos cas. Que Piratilla. algú passi Ai, que los el número de has policia de pillado. Machihuahua. Marranat. Anem a llegir més notícies, que n'hi ha un porró. Porro. Un porró. Porro. Ei, Jo no ho he dit, eh? Pol. Seguim. Xiste politòxic. Puto Marçal, tio. Un influencer s'enfronta a 20 anys de presó per intentar aconseguir un domini a punta de pistola. Anem a llegir, aviam, de quin domini es refereix. El jove influencer de Iowa... Iowa no. Iowa! Poder és Iowa! Iowa. Iowa! Iowa. Iowa. Podria ser el Japó perfectament. Sí. No, crec, em sona Amèrica. Total, ha protagonitzat una història pròpia de pel·lícula de cineficció. Ciència-ficció. Hòstia puta. No, aquí posa la cineficció, eh? Ciència, ficció... Posa cinèsia ficció. Cinecia... Altra vegada amb el... Ni pa ti ni pa mi. És un nou concepte. Clar, Això el traductor no ho fa, Gerald. la ciencia no se hace sola. Es tracta Gerald de Rosie dislèxic. Adams. Oh, que nom més maco. El Rossi no és de les motos, aquest. Té nom d'actriu... Sí, no? Té nom d'actriu porno, Rociada. Rossi de Palma. Cuidado. El porno De bon de pollón. l'espanyol. Total, que fa afrontar una pena de 20 anys de presó per colar-se a una casa i intentar aconseguir un domini d'internet a punta de pistola. Suposo que es deu referir al nom de la web, no? Però és com Suposo raro que aconseguir sí. això a punta de pistola. Anem a... Jo Sí, no, no tampoc entenc. no. A veure què posa. I aquí apuntes, El també. Jerry va fer una pipi El pausa. ordinador del Rute, tu! Que és mío. Escolta, xaval, fot la webcam. Fot la webcam que et cagaràs a sobre. Segueix. Aquest jove de 26 anys va fundar una empresa anomenada State Snap, enfocada a compartir contingut de l'Instagram, Snapchat i Twitter. El seguidor normalment utilitzava la frase "fes-ho per l'estat" fins al punt de convertir-se en un eslògan. Per aquest motiu, Adams va voler comprar el domini doitforstate.com al seu amo, que casualment era veí seu. Home, Clar, això facilita les coses. casualitat, Sí, sí. No Però- s'ha d'agafar ni el bus, eh? No, et gastes No serien ni- amics. No, segur que no. Després de 2 anys intentar convèncer que li vengués el domini sense fortuna, va decidir provar altres mitjans. Així que va convèncer el seu cosí Sherman perquè entrés a casa del propietari a la força i el convencés a punta de pistola. Així és com van les coses a Amèrica, òbviament. que te meta un Ja tiro. ho sabem tots. I d'aquí poc, con Vox, lo mismo, Lo mismo. Lo mismo. Bueno, doncs aquest tio tenia una empresa, però el seu cosí Sherman era un delinqüent convicte. Té nom de convicte, Ai, Sherman, ja. No era una qualquera, era convicte. Sí, és de Campalet, no, també? Ja. Que en aquell moment estava vivint a un alberg per a persones sense sostre i va acceptar a canvi de diners aquest tracte. La víctima va dir que també per la seva vida va fer un moviment brusc amb el braç robant-li l'arma, a sobre era tonto, i disparant al cosí per després trucar a la policia. Quin palurdo, tio. Ui, també és veritat que jugar-se la vida, treure-li la pistola a algú per no donar-li un domini, que li donis el domini... Robo de dominio sale mal. De veritat tant t'interessa dir el Lluís Forester? Però com es dona un domini? No ho sé, clar. No ho sé, A punta de jo crec pistola. que és una estona a la tarda amb l'ordinador i fent trucades a l'empresa. Clar, perquè Ja, és com- no és obrir la És algo cartera i que donar-te puguis una... entregar així. No segur que tens el calaix de En un moment, casa. saps? No, A no, punta de domini. pistola. Oh, aquí tens el domini. No, clar. Llavors clar que ha tingut temps de treure-li la pistola, suposo. Ja, tio. Total, que el Sherman no va rebre cap tret mortal, per sort, però va ser condemnat a 20 anys de presó i Adams està sota arrest domiciliari fins que el jutge dicti sentència. Serà molt recent perquè encara estan en procés. Pues res. Pues em sembla molt bé. Seguim amb les Sí, notícies, potser? última. Una més? Sí, Vinga. i tant. La de MMA. MMA, seguim amb les drogues. No, MMA és lo de... Ja té. És la massa màxima autoritzada. Vale.
Avui hi ha malentesos Titular. lingüístics. Una lluitadora de MMA dona Massa una màxima pallissa a un autoritzada. acusador. Ojo. Joyce Vieira. Sí, això és a Galícia. Tenen moltes vieires. No te tallaré perquè aquest és el millor Patum. que has dit, Pau. Tio. Si és el millor, És pues el millor amb imagina't. diferència. Tinc molts més preparats. Pues aquest Joyce Vieira es trobava a una platja de Rio de Janeiro, Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, o Rio do Samba, do Carnaval. E pa Ole. meu valo. O Branco do Rebelo. Un falo? No. Maricón! Quan han de ser participatives les seccions de la ràdio no em refereixo a això. Vale. Seguim. A Rio de Janeiro, una platja, vale? Estava fent una sessió de fotos amb una amiga quan va veure un home que començava a masturbar-se mentre les mirava. Ui, Una el situació bolleu, bastant... S'ho feia sobre el xaval, Estava el tio que no podia més. Aguantava. Estava el Quin tio fill de puta, allà. tot. A punto de caramelo. Hòstia, què és? Total. Segons explica ella mateixa, al principi pensava que estava esperant algú, però al fixar-se bé va poder comprovar que l'home s'estava masturbant. Que estava Ella esperant algú. Magredito bueno. Com esperes a algú? Petat una paja. Pues no sé. Estava esperant tu amigo espermatozoide. També és veritat que no és excloent esperar algú i La estar gostera. La gostera. Que asqueroso. Següent. Va intentar persuadir-lo, però aquest no va fer cap cas i va continuar masturbant-se davant seu. Que me deje! Vaya morro. Va ser aleshores quan ella va començar a golpejar-lo amb duresa. Ui, amb duresa, Tu, el que anava ell. Suposo que ja va aprofitar que estava al terra i va fer el cao. Més fort. Va fer molt surrealista. Normalment, quan les persones són pillades en situacions així, solen negar-ho, però ell va continuar, ha declarat. I l'acusador va ser detingut dies després, però va donar una versió molt diferent dels fets, afirmant que estava orinant i que la lluitadora es va confondre. La típica confusió. La típica fixadeta allà enmig de la... Pixadeta? Que se la sacudia molt. Claro. Que quedava la gota. Que no surt! És com el Fairy. Passa que clar, quan acabes la sacudita... És com el Fairy que diuen la gota que no s'esgota, no? Que estava... A la que porta tres Ell pajas, veia la no? gota, ell notava la gota i estava ja sacudiendo tope perquè caiés Ell ho l'última feia per gota. la higiene, sempre per la higiene. Sempre, forever. Un altre malentès de les feministes, com són. Com són aquestes? Tanca, tanca! Illuminati! Tenim carajillo per fer xistes d'aquests o no? I cadenetes de oro. Bueno, després d'aquesta actualització, Podem fer alguna més, Gerard? proposo que passem ja Diu que sí! a la secció de... Diu que no! Com que no? A veure, Ara, que ens diu alguna cosa. Fora, La següent. feixistes, Vale, dels jo nostres t'entenia, Gerard, barris. Ens entenem. Proposo seguir amb la següent secció, que és del Pau, penso. Amb els Bueno, esports pues, si tu ho proposes, jo tiraré. Jo ho proposo. Los deportes. Pues, Gerard, dale duro. El deport. Doncs pel que fa a aquesta jornada, el Corbera de Futbol, per fi, va guanyar en el nostre estimat estadi municipal. Corbera! Després, amb un clar 3-0 contra el de Castelldefels. Ojo! Portava 5 jornades seguides perdent. Per tant, ja venia sent hora de guanyar. Valorar que els de Castefa ja els hi van treure una targeta al minut 28. Una targeta vermella al minut 28. Hòstia. Per tant, va jugar contra 10 a sobre de Castefa i un diumenge a les 12 del matí, que els tios venien del Rou. Per tant, no té gaire mèrit, Venien sincerament. en yonky state of mind, no? Clar, Venien- tio, venien toyonquis. El que saps, els de et compta per Castefa. això és que Corbera va remuntar, va néixer de les seves cenizes, com un Exacte. Fèlix. Oh, Com el un bon del Fèlix? Fèlix. Un Fèlix? Què he dit? Has dit un Fèlix. No, un Fènix, collons. Vale, Va fer un Fèlix Un Millet, altre no? malentès lingüístic. Fèlix, estic molt malalt, no recordo res. Anem a pel bàsquet. El pitjor equip de bàsquet de Catalunya, com és el Corbera, aquesta jornada va tornar a perdre, aquest cop per només, entre moltes cometes, 25 puntacos. Oh, rècord! En Podem fi. dir que el bàsquet Corbera juga com mai i palma com sempre, no? Sí, exacte. Ui, quin rodolí. No, rodolí, veritat. No. Quin ha dit? En fi, això el fa continuar sent l'últim, però ultimíssim, de la última Lliga de Catalunya amb només 2 partits guanyats de més de 25 jornades. Vale? Dona un copa per això.
A l'últim. Donen un paraigua. El pitjor de Catalunya... Home, té mèrits el pitjor de Catalunya. Sí, la Copa de Nonet deuen donar. Sí, Una Vaticao, vinga. I res. Passa l'estiu Maunic. Passant els viejos del hockey, aquesta jornada han tornat a no jugar i ja porten un puto mes sense jugar un sol partit. Suposo que s'havien de recuperar ja que tenen una edat. Però bueno, que aquest cap de setmana juguen el divendres a les 10 de la nit a les Franqueses del Vallès. Vaya ganes. Cintroni a dormir. Sí, a tope. Doncs anem a parlar dels nostres equips antifeixistes preferits. Comencem pel Sant Pauli. Aquest finde per fi ha tornat a catar victòria i sembla que comença a remuntar aquesta dinàmica negativa amb la que havia entrat. I aquesta jornada va guanyar 4-3 al Jan Regensburg, que no és una sola persona, és un equip. Ah, hòstia. El Jan Regensburg. Val. A mi em sonava un entrepà aquest amb Frankfurt. És que crec que algun Jan o Ja no sé, ves. sona. Sí, el Jan la porta. Què porta? Oh! La porta. Un moet a luz de gas. Alerta acudit lingüístic. Ojito. Doncs res, pel que fa al Livorno va tornar a empatar per segona jornada consecutiva, cosa que fa que s'allunyi una mica de la zona de descens de la Sèrie B italiana. I acabem amb el Super Rayo, on aquesta jornada va batre els fatxes de l'ultrasur del Real Madrid, que els va superar per 1-0 i que fa sonar la salvació als de Vallecas. I pel que fa l'esport random de la setmana, ojito, avui presentem el Pesapallo. Pesapallo, de què us sonaria Un això? moment, com has llegit la aquesta? Clar, ho has de dir- accent? Zapallo. No, Pesapallo. No. La aquesta es diu A, saps? No és A. És Payo. Pesapallo. Pesapallo. Bueno, no ho sé perquè en veritat està escrit en finlandès. Algo así. Llavors jo passo, saps? Era com un... Bueno, que és l'esport nacional de Finlàndia. Nacional. Sí, i es diu el Pesapallo. Vale, però en què És important el... consisteix? El de Rafa, Curiositat, no? bàsicament, és béisbol, però fet a Finlàndia. En fred. O sigui, Sí. béisbol tapat. He estat Ho fan amb boles de neu. he estat buscant les diferències i no veia cap absoluta diferència. Que són esquimales. Sí, bàsicament. I com a resultat, aquest finde, el Jogensu va guanyar per 2-0 al Seinäjoki. I res, molt És interessant. un equip, no? De... Molt interessant, me la suda Sí, i queda senyor. per fer una mica les risses. Un dia, si trobes un equip d'aquests interessants, podríem fer un viatge, Navareta, anant a animar algun equip d'aquests? Podríem trucar en directe ara mateix a Finlàndia? Producció, no, diuen que no. Producció, atents. Producció ens diu que no, uns veurem com un sí. Vale. Sisplau, Gerald, d'aquí 5 minuts ens connectes, vale? No és no. Ah, perdó. Vale? No és no. Només sí és sí. Exacte. I jo he vist un sí a la seva cara. Ah, vale. És un somriure d'il·lusió. Doncs res, que amb això ja tindríem els esports i que passem el temps. Censura! Ole. Ole. ¿En qué estación estamos, Peña? Dale duro, ya. ¡Ah, primavera! Ole! Uah! Doncs res, avui les mínimes han estat bastant fresquetes, alguns núvols ens han creuat a les últimes hores i durant gran part del dia, bàsicament, perquè ha fet com un núvol raro, tot i que la tarda s'ha obert. Bastant lleig tot, sí. No, però la tarda s'ha obert. Encara sort. Bueno, només faltaria, a la tarda la gent s'obre. Màximes no gaire altes, ja que no han passat dels 20 graus. Demà matí pujarà una mica les mínimes, tot i que a primera hora pot haver núvols a prop de la costa i a la tarda no acabarà de fer net. Pot haver-hi cunilingus, no? A primera hores. Home, a primera hora... A primera hora és com pal, saps? És com... Has d'anar a la feina ja amb la barba. I és com Però una mica... pot ser abans de la dutxa, també. Ningú t'està dient que no et rentis. Eric, ens diu molt de tu. És la cera amb la que se m'aguanta la barba. La cera. Sí, mau! Què cera? Sucio. I res. Cada matí pujaran les mínimes, tot i que a primera hora pot haver núvols a prop de la costa i a la Ja ho has tarda no acabarà de fer net. I poder pot haver-hi alguna pluja local petitona. Molt Els bé. pròxims dies més o menys el mateix, vamos, és a dir, ja està. Com a molt, el divendres pot nevar a 1.400 metres. O a cotes molt baixes. Això em queda. Cota pràcticament zero. Pot Farem nevar. el xiste de cada setmana, com a la Vall Fosca. Conya, alguna? I sí. Vinga, ja està, les risses i aquí acaba el temps. Que si Tu, no, Gerald, que Jerry acaba el no temps. està content. Un tramvia i
I una planxa, una planxa, una planxa. Albert! Bueno, Vaya mongers. Mongues, mongues. Vale, ei, hola a tots, sóc el Gerard. Hola, Gerard. I això és la Navarreta. I vinc a parlar de les meves històries, vale? Bé, avui tirarem una mica d'adolescents.cat i també altres coses que he vist i que m'han agradat. Per cert, no m'estic escoltant per mi, o sigui, no m'estic escoltant a mi mateix i em fa una mica de... Tots amb tu, Gerard. Ara, ja està. Bé, solucionat. Pray por fe. Solucionats Pray por Jerry. També for Notre Dame. I bé, avui comencem amb els nostres jovenets, vale? Els nostres joves trapelles. Sí, en aquest cas, bueno, de la web d'adolescents.cat, si no ho he dit ja, que jo què sé. Ai, Ho has dit, ho has dit. Ens patrocinen? Ens patrocinen? No, No encara. nosaltres a ells. O sigui, vale. És completament gratuït, no ens paguen ni el sopar, ni uns alitos de cebolla, ni De res. moment, de moment. De moment. Tranquils, es muntaran un programa YouTube Premium. Sky is the limit. O no. Potser demà estem una cuneta tots morts. Bé, la qüestió. Avui, en aquest cas, Golpe de comencem realidad. una nova secció, vale, de la web d'adolescents que s'anomena Adolescents descriuen el seu crush. Llàstima que avui no està el Marçal per dir-nos què vol dir això, perquè... Però què vol dir crash? Vale, més o menys me'n recordo, i era com algo així com el teu amor platònic, vale? O sigui, vale. com... T'agrada la Marta de L'Scarlett tercer Johansson. L'amor al que no pots accedir. Tu ho has dit, John, tu ho has dit. T'has Uau. obert la boca a paraules i has acertat. Filòsofo. Moltes gràcies. Vale? Diu això, adolescents escriuen el seu crush Cruz. i li escriu un missatge. I si ets tu, bàsicament, Hòstia, has de tenim- descriure a la persona que t'agrada, no? I amb vale. sort aquesta persona ho llegirà a adolescents.cat i t'obrirà per Instagram, que suposo que això funciona així amb els xavals joves, i ja podreu ser supernòvios o algo, suposo, vale? O algo. Sí, jo què sé, tio. Si el vostre crush mira aquesta pàgina, és que no ha de ser el vostre crush. No, sí, Segurament perquè no sigui la persona perquè tu ets indicada. com ell. No, també és veritat. Perquè tu ets com ell. L'única persona normal que mira això, he arribat a aquesta conclusió, sóc jo, i ho agafo per fer-me mofa. Però Des del respecte. hem de Però permetre faig- que aquesta gent es conegui entre ells? Això porta a la reproducció inevitablement, Vull dir, no... Pensa que no tenen pasta per emancipar-se i tenir fills, o sigui... També és veritat. Amb un Punt a contracte favor precari de- d'una pastisseria a 400 euros al mes, no els hi dona. Punt a favor de la Per dir qualsevol precarietat. feina, per dir qualsevol feina, Bé, això, bueno, tu coneixes algú, no sé què, i fiques un comentari com anònim, sense ficar el teu nom, fiques sexe, noi, noia, la teva edat, i descrius, vale? Comencem el primer, a veure si no ho pillen una mica, vale? Diu, noi, 15 anys, diu, ens veiem cada matí a l'Axis, que és com una línia de bus, suposo, perquè a metro... Ah, no? sí, ja sé quina és. Pilla la ronda de dalt, de fet. Sí, és el que anava a dir. No, pilla No, ronda de dalt, sí. és mentida. Mitre, pilla Mitre. Mitre. Sí? Mitre, direcció cap a... Mitre, Via Augusta... Montaner. Surt de zona uni del quartel del Bruc i se'n va a direcció cap a... Vale, pilla Via Augusta i... Mitre. Sí, Vale. la dreta, Sí, després sí, l'esquerra, oi? Sí, hi ha una font, Ah. passa per una font. Val, Ah, val, val. Sí, I una plaça, passa per un potser? carrer que té com edificis alts. Sí, sí. Us sona? Vale. Sí. Ja sé de què Com anem parlem. mateixa. Passat la palma a mà dreta. Doncs torno a començar perquè segurament els nostres oients Ja s'han perdut. Vale? Diu, ens veiem cada matí a l'Axis, la línia aquesta, crec que tens un iPhone, o sigui que ja... Ja em té glitxat el mòbil Tio, per... sí, Cony, és que va Furla, per Mitre. Són fundes de mòbil que Sabem- tenen com un un moment. forat a la poma. Puc, I ficar, pots veure que és un iPhone. puc donar un dato? Sisplau, ja no em ve d'aquí. Dato. A Mitre tenia a la casa Jordi Pujol Ferrusola. Mare de Déu. Sí, al costat de clínica Sagrada Família. Igual algú pregunta per ell. Als comentaris. No Hòstia, crec. és veritat. Ja ho veurem, ja ho Pot veurem. ser que aquest noi de 15 Ja ho veurem, anys pot ser que el teu- sigui Jordi Pujol Ferrusola fent de pedrasta? Jo li vaig donar la mà Gerontofília. a Jordi Pujol a la Catedral del Mar i tenia la mà molt seca. Crec que es ficava... De comptar bitllets. Quan encara era honorable, o sigui, sí. Bé, Bones la dades. qüestió, tornem Per al on xaval anava? aquest. Va, callem. No, i 15 anys, que agafa la línia aquesta, vale? I diu, crec que tens un iPhone... No sé què es diu. Baixes, ojo, a les 7:55, més o menys. Més o menys. Per dir alguna cosa. 156, 30 segons Diu, amunt, 30 segons avall. potser vas al Montserrat? Al col·le, Pregunta, diu, tens cabell castany. Com que fas molts àudios, a vegades puc escoltar la teva veu. Que romàntic. M'agrada la teva manera de parlar i m'agrada quan xoquem mirades. Xuquen les mirades, què vol Sí, dir? ojo, Es crea fricció allà amb l'aire. vull notificar Fricció entre iris. Vull notificar una cosa, no? I és que us prometo que ni l'assassinat de Kennedy està tan estudiat com té aquest noi amb la seva crash. O sigui, sap que baixa a les 7:55, que potser
va al Montserrat, però és que estic segur que l'ha seguit fins a la Segur puta que porta sap. del col·le. Segur que sap la classe que va. És A la raro classe perquè dels l'altre dia dofins. vas arribar 5 minuts tard al gimnàs de Via Laietana amb tal. Vas canviar de colònia. Vas canviar les calces, sí. Vas recuperant els cabells que vas deixar a l'autobús i vaig fet un odillo gran. Oh, un nodillo! No sé si es diu així. Vaig trobar el teu raspall de dents, sí. Podria acabar preguntant quina nota vas treure a l'examen de filosofia. I després algú publica el seu Instagram perquè parli amb ell. Tonto. Tonto. Ens estem rient d'ell, no? No, que va. No, des del respecte més absolut. Oh, tant, sí. Anem pel la següent persona que busca el seu amor platònic, no? Bàsicament no té collons de dir-li a la cara que l'estima i ho diu per aquí. Diu, noia, 15 anys. Diu... Marc, no m'editis el doc, sisplau. Diu, noia, 15 anys. Diu, jo faig tercer d'ESO i tu primer de batx. Anem al mateix institut, tot i que aquest és el teu primer any. Vas a classe del nòvio d'una amiga meva. Ens creuem sovint pel passadís i, tot i que no he parlat mai, m'atreus molt. L'altre dia em vas donar un cop accidentalment al costat de les escales i em vas demanar perdó. Després, ojo, de que les nostres mirades es fonguessin. Si saps qui som, tira DM. DM! DM! Jo estic estudiant això. És un taulell de densitat mèdia, es diu. Conglomerado DM. Exacte. Ja. Suposo que és que li rebenti un Pues taulell igual li d'aquest fotrà contra mal, la no? finestra de casa. El següent cop, quan xoquin les escales, que vagi amb un tauló de DM i l'enxufi dius, vale, a la cara. és com, jo què sé, dius, vale, quedem a les 9 a la porta del col·le disfressat de Jerónimo Stilton, no? Plot twist. Ningú va més amb això. O sigui... Alguna cosa d'aquestes... Hòstia, m'ha robat la birra per aquí. Salut, company, Ferran. El nostre... Agrairia que el Ferran digués unes paraules per la ràdio, saludés. És el nostre regidor, és el nostre regidor. Regidor d'oci. D'oci. Ferran, sisplau. No. Un saludito, tio. Ha dit un no molt cansat, Sí. un no que ja ha viscut molt. Se'l nota, se'l nota. Se'l nota cofoi. segueix. Curtillo. Seguim pel següent. He sigut atent en aquest cas i he anat alternant noi i noia, vale? Uau. Ara toca noia, 16 anys. Pues abans has fet noia. És noi, tio. Que no, Fica joder, noi. que he fet noi. Que el sí, de... toca noi, Que 16. Fica noi, 16 anys. Vale, m'he saltat el guió, no passa res. Vinga, tornem aquí. Noi. Buròcrates. Barbut. Diu, noi, 16 anys. Diu, ens coneixem per l'anunci del carnet jove. Aquest m'agrada molt. Diu, els nostres pares, aquí ja estableix una relació paternofilial, vale? Van començar a parlar l'un amb l'altre i nosaltres dos vam fer el càsting junts. Vam ballar i em vaig sentir l'únic de poder ballar amb tu, tot i que no et vaig demanar lista per vergonya, i ara me'n penedeixo. Ens hem de basar aquí que les relacions de xavals joves, en aquesta era que vivim, van així per DM, no? Densitat mèdia, amb tablons de fusta, Insta, per vergonya... Sí? Sí. Uah, sí. estic... Em costa entrar, Sí. No, sí, a mi també em costa moltíssim, perquè jo tinc 25 anys i estic com... Uau. Tornant quan tenia 15, no? Diu, si t'identifiques, intenta contactar amb mi d'alguna manera, sisplau. Collons. Sisplau. Dóna més pistes, sisplau. dóna més pistes. A veure, quanta gent ha fet el càsting del carnet jove? No, també és veritat. No, aviam. Sí. Jo no l'he fet. Des del principi redueix bastant la búsqueda. Algú del públic, sisplau, ha fet aquí... Ens diuen Uau, que uau. sí, no... No, Hi ha una noia que va veure que ha dit que sí, després era broma. Ens l'ha xiste, jugada! oh. Ens l'ha jugada! De 86 hem aconseguit una broma. Una brometa. Vale? Fua, tio, és que no puc parar molt el guió i m'estic perdent ja. Vale, sí. Anem al següent. Ara sí que toca noia. Gerard, com anem de temps? Em fa que sí amb el cap. Guai. Cofoi. Explaya't. Tot guai. Noia, 16 anys, diu. Ens vam veure fa uns dies, ojo que també és un psicòpata, a les 7:45 Ojito, en metro línia vermella. Vale, quanta gent hi havia metro línia vermella que té com 20 i pico A les 7:45, Aquestes hores a les 7:45. bastant. No sé, potser estem parlant de... 20 persones? Milers de persones. Vale, perdona. Bé, portes tatuatges. Qui porta tatuatges en aquesta vida? Quasi ningú, no? Jo porto el puto Pedraforca tatuat al bessó, Jo porto el Rovelló, també, tatuat. Rovelló Remix. Portes tatuatges. Em vas mirar i vaig notar en tu una cosa que no he notat mai amb ningú. Ui, el bulto. L'olor de matí de no haver-se El dutxat al bulto. metro. El bulto. El bulto de bon matí. Piquetón. Crec que tu també ho vas notar, que em vas agradar. Tanta gent al metro. Diu, no paro de pensar en tu. En tu bulto. Si per una casualitat ho veus, posa un comentari. Vale, pregunta interna que he tingut jo pensant
quanta gent que té tatuatges, per fer un tatuatge en teoria has de tenir mínim 16 o 18 anys, no sé ara, però has de ser grandet ja. 16, no? Gerard, sisplau, la cançó un altre cop, que em sento buit. I... Em sento a veure, buit. Wenman, fareu? Ara! Ara! Gràcies! I això. Quanta gent que porta tatuatges, a part de jo, que sóc el que busca aquesta cosa, llegeix adolescents.avui.cat Algú que porti tatuatges i llegeixi adolescents.cat que es doni per al·ludit és que pederasta, el crash segur. d'una nena de 16 anys. Una noia, perdó. Línia punxada per l'FBI, també. És que- Sigue hablando, segur, hijo de sí. puta. Estan la CIA aquí a Estan localitzant. Bé, l'adolescents.cat. estem a carrer La Pau número 5, no? Han dit? Sí, Bé, els meus vots al Partit Comunista. anem a per l'última d'aquesta secció, no? D'aquest apartat de la web, que diu, noi, 16 anys, diu, em porto veient des de fa molt de temps cada matí amb la teva motxilla Ispac. O sigui, es veu Pijai. amb una motxilla que brilla lila i blava, vale? Fins Uau. aquí, si no ho heu entès. Hòstia, arriba el barbut? Què arriba? Arriba el barbut? Arriba el barbut. Ojito. Mare meva. Bé, en fi. Que rico. A veure, és una altra psicòpata. Això va Diu, highlight. a l'autobús H8 cap a les 7:45. Hi ha molta... El 7:45 és l'hora de l'amor, vale? Ja ho Diu, veig. baixes davant del Bracafè a Pare Claret. No sé si llegeixes adolescents.cat. Això és Espero que no. Eixample dreta, Però espero... Però et volia dir que crec que m'he enamorat de tu. O sigui, si no ho saps tu, jo menys. Amb els teus cabells rossos, ulls verds, però que em semblen marrons. Amb la teva alçada d'1,80 aprox. 1,80, Tens la La veu tia més ja. dolça que hagi pogut escoltar en la meva vida. Sisplau, si saps qui sóc, ho dubto, parla'm. El següent dia, sóc el dels cascos blancs. Això no ha I sigut per una acabar mirada, dient-te Això és que una ets el que anàlisi- m'alegra els matins. I puja. Però serà que no hi ha gent a l'autobús amb cascos blancs. No, quasi no hi ha ningú. De fet, el blanc s'està prohibint aquí, no... No, que el casco blanc no existeix. És Són aquells de la ONU, no? Els cascos blancos, no? Bé, Azul, això crec. bueno, és igual, no Has passa res. d'anar a l'estranger a comprar-los, perquè aquí no en venen, no? Van prohibir fa uns anys, em sembla. Sí, fa un parell d'anys. Sí. Bé, i ara fem un salt de xarxa social, vale? Això és una merda, però és que m'he regalat completament. Vinga, Anem a Facebook, vale? En aquest cas, a la pàgina de D-Max, Espanya. Wow! Anteriorment coneguda com Discovery Max. Max! Clar, l'Albert Rivera ho va fer canviar per D-Max Espanya. Bueno, en fi, coses. El Rivera. Diu, ens trobem amb una notícia, no?, amb una foto d'una cinta d'aquestes dels aeroports, no? Vale. Sabeu, les que... Sí, les... Sí. On et miren l'equipatge, si pot veure... On van les maletes i tal. Sí. On et diuen, cinturón! Albert Rivera, Los zapatos! coca, no sé què, sí. Bé, doncs, si pot veure algú de color marró en bosses transparents, ¿vale? Sembla com carn. Sí. Uau. Diu, el titular de la notícia diu, la policía detiene a un español, ojo, español, ¡Pañol! Con muchas ñes. que intentaba colar 5 kg en kilogramos, ¿vale? Es Caje. de esta delicia, entre cometas, Uy, en uy, EU, en Estados Unidos, ¿vale? Eu! Diu, i a sobre, com a comentari, ells s'aclaren. I no és jamón ibérico. ¿Vale? O sigui, alertita, perquè això Era va, el que estava pensant, tio. va calient. El que va redactar la notícia anava calent. Vale? Llavors, un cop cliquem en el clickbait aquest, que us dic que és clickbait completament, doncs llegim. 2 perros policía olfatean los equipajes en la zona recogida de maletas y descubren que muchos pasajeros intentan colar frutas, verduras, carnes... Pero qué ¿vale? merdas. Sí, Y drogas no, No, drogas no. ¡Solo carne, amigo! Frutas, carnes i verdura, ¿vale? I diu, Uau. estem parlant de la cosa verda, de la cosa marró aquesta, diu, en ellos destaca un español, ¡Español! como una Con pulsera muchas señas. bandera España, ¡Box! que llevaba 5 kilos de carne envasada. Pese a lo que puede pensarse, no es jamón, y aquí el bombazo, sino carne de búfalo. Uau! Bravo. Quina merda, Quin tio, Quin tio. Ens ens enganya. Jo pensava que era merda. Discovery Max, si juga amb els nostres sentiments, ens fa aquí com una expectativa increïble. Clickbait. I dius, carne de búfalo, m'importa una merda, però no passa res. Com el Corbera de futbol sala. No, de futbol sala, no? Sí, sí, Era de futbol juega normal. como nunca y palma que como viure una siempre. muntanya Què russa li van d'emocions. fer al pobre per portar carne de búfalo? Pues li van Con fer búfalo, ¿no? bufar la prova del cul. ¡Oh! ¡Qué bueno! Pues nada, pues passem a la següent. Pues vamos a las cosas de Corbera, ¿no? Amanezco confundido de una fiesta
fiesta con la nena, yeah, yeah. Que dio chispa de candela, bailando la Macarena. Sé, mañana otra vez, un de champán, me arrepiento después, baby. Si tú te mueves como Shakira, yo me convierto en Piqué. Mis ojos se enfocan en
Doncs res, tornem a estar aquí una mica... Que està tornant la gent aquí de la Navareta i comença... Està plovent? Ho he dit al temps, Ho he dit al temps, no sé. Jo crec que ho he dit. Ja estem en directe, Comença la sintonia de Coses de Corbera, que ja ens va bé una mica per anar fent temps mentre la penya va entrant. Aneu entrant. Estem entrant. Sí. Javi Tolínia. Solo la puntita. ¿No pasas, Marçal? Oh, jo a segunda línia. Hoy a segunda línia. Tenim el Marçal, que hem dit que no venia, però al final sembla que ha vingut i no ve a fer res. Per tant, no sé per què ha vingut. Qui ens falta? Ah, no, ja estem tots, no? Avui som superpocs. Ah, no. No, ja estem tots. No et sento. No t'escolto. Funciona! Ara sí. Ara Sí, funciona. vale, doncs aprofitem per Ja saludar funciona, el Pol funciona. una vegada més. Quin Pol? Corbera, Terrassa, Corbera, Terrassa, engermanats. Bueno, podem dir que és una germanor, no? A mi m'agrada germanar-me. Ets germà d'algú? Sí, de ma germana. Sí, molt bona. Ja va. M'alegro. Doncs res, ara sí calleu, el Gerard puja la música, jo faig la meva intro així una mica guai, saps que queda... Hola, Pol. Xxt, calleu. Coses de Corbera. Avui sense l'Eric, que acaba de marxar. Llum. Foc. Utopia. No, havies de dir destrucció. Destrucció! Has fallat. Andreu de Giu. Frutero. Compra plàtans a meitat de preu. A Campalet. Boca plena de plàtan. El Kevin! Doncs res, passem a parlar una mica de que la notícia, diguem, de la setmana i poder, qui diria, de moment, del segle. Uf, De moment. vas molt fort, Vas, Sí, vaig Portem una mica de vas segle, enxemao. Vaig a tope. La Paula t'està dient alguna cosa, Jerry. Paula, em diu que em tiri cap enrere. Que no te es veu mueva. Que molesta, se't veu el te pide de careto. ahí, Sí, així, Paula, molt bé, Que se't veu Paula. el careto i Ja, detecta ok, l'antivirus. ok. Que xupes Doncs res, cabra. que el PDeCAT, és a dir, Poleharc. els que eren Democràcia i Llibertat, els que eren Junts per Sí, els que eren CiU, CiU, els que eren Convergència, Tots aquests, tots aquests que han anat canviant de nom, Els que eren CiU. no es presentarà a les eleccions municipals. Què m'estàs Hola. dient? I això Aquí per què? votarem, Sap el Aquí per què, votarem. exacte. Tenim informació? Aquí votarem. Aquí Bueno, penso bàsicament que no s'ha teníem presentat 5 perquè vots. no tenien gent per fer llistes. Vale. Jo I m'hi mira presento. que es necessiten 17 persones. Comprensible. 17 persones, es necessitaven. Però res, i amb aquesta notícia hem dedicat la cançó karaoke de la setmana que, a veure, faré un incís. És molt cutre. Vale? Sempre, vale? No, supera la cutrada. T'ajudo a cantar-la o què? Això anava a dir si jo, vols, si vols. La tornada, que és aquesta, veus? La tornada te l'assenyalo. Ah. Aquí. I res, Oh! aquí comença la cançó karaoke de la setmana. Quin tipus d'entonació vols? És Los Hombres G. Do major. La de... Vale. Venga, dale. Oh, yeah. Paul el Shark. El tiburón. De Corbera. Estic plorant en un racó. Oh, yeah. Sí. Tots són esquerres al redador. Al voltant. I què faré sense Convergència? Ja no tindrem cadira. Oh, Jordina. Ara que ens deien PDeCAT. Pensava que ho havíem dissimulat. Sembla que la gent no és tonta. Volia omplir de vots les urnes del cor per en PDeCAT. Perdoneu que us trenqui l'esquema. Ara no ens podreu votar als avis de la diadema. Era en PDeCAT. Perdoneu que us trenqui l'esquema. Ara no ens podreu votar als avis de la diadema. Ara ve un solo, ja. L'entonació no l'has practicat, No. Oh, ja. El camí de la diadema. Ja. Everybody now. Ara. Quan comença això?
que ara m'ho saltaré. Espera, que estic escoltant. Si no, no sé quan ets tu. No m'estic escoltant. És cosa meva. Ara us explico el per què. Oh, ja. Per què? De com el fiu ja no existeix. Va començar amb el Piqué, Recoll, Banco. Ho he dit malament. Un Pico molt tontito que al pagar el pollito. El pollo! Havien governat Corbera durant 21 anys. No començava aquí, crec que m'he d'esperar. Ara ens esperem. Espera. Jo crec que arriba. Bueno, era la pitjor estrofa, per tant, si no s'escolta no passa res. Ara. Era en PDeCAT. Perdoneu que us trenqui l'esquema. Ara no ens podreu votar als avis de la diadema. Era en PDeCAT. Perdoneu que us trenqui l'esquema. Ara no ens podreu votar als avis de la diadema. I això és tot. Ja us he dit que era molt cutre. No dona per highlight, aquest cop, potser. No, però ha estat bé. Poc treballada i amb lletra de merda i a sobre m'he oblidat l'última estrofa, tot i que ja em serveix. Era molt guai, eh? L'última estrofa acabava amb i ja no m'inspiro i no sé què posar. Vale? L'última estrofa acabava I amb la puta cadira que ja... I la puta cadira! No, la puta cadira. Quina entonació tenia, rotllo... Havíem governat... Com era? Havíem governat Corbera durant 21 anys. És que... Algo així, era. Jo crec que... Bueno, que ja estamos. saps? Anem a passar. Passem a la secció. Oh, ja. Molt bona nit a tots i a totes. Comencem una de les seccions de la nit. Aquesta en concret té com a títol Sabies què? I parlarem sobre temes, coses o dades curioses que segurament no sapigueu. O sí. Són les 22 i 30... No, 23 i 37 minuts de la nit. 30. A mi em fica 36. Hora A mi màgica. A mi ara 37, vale, Actualitza, genial. cabron. Bueno, aquesta és la intro que tenia, però me la passaré pel forro i farem una altra secció. Ja. Farem una espècie de concurs enfocat a dites i refranys en català. Refrancs. Refrancs. Refranc català. Refranis, com dirien els de Vox. La meva veïna es diu Frani. El concurs... De veritat. Què rius, John, cabron? Bueno, us explico de què tracta el És concurs. igual. Jo començaré a dir-vos dites o refranys en català. Refrancs. Refranis. I vosaltres haureu d'endevinar què signifiquen i la versió hardcore és per la... O sigui, la versió en castellà. Vale, Gentuza! Seria el point extra. Gentuza! Oh, ja. Vale. Anirem amb una roda, començarem pel Gerard, el Pau, el John i... El Gerard I ningú més, perquè ja no hi ha Gerard ningú més a l'estudi. Salat. Gerard, azúcar. Dolç. Dolç. Vale, bueno, comencem. Espera, que tengo el papelito. Quan tu vulguis. Los papelitos, los papelotes, chaval. El retrovisor, punt. Tens preparadíssim, El retrovisor de la Maró... La Maroto. Vale, per cert, sisplau, puc fer una petita pausa aquí? I tant. Tenim una companya del poble que es diu Laura Maroto González, crec. Sí, Vale. crec que sí. Oh. Vale, que casualment està aquí de públic. Casualment. I el divendres passat, la d'Onda Sant Antoni té un Citroën C2 de color Midnight Purple. Així que una espècie de color lila, blau... Merda. Color brut de fang de la pluja. I li van rebentar el retrovisor, això, divendres entre les 12 i la 1 de matinada. Davant de la diadema! Li van rebentar Els avis de la diadema. No canteu també com jo, No, ja ho sé. Tampoc ho pretenia, he fet un jajàs. Vale? Li van rebentar el retrovisor. Així, fem una crida ciutadana. Sisplau, saludo aquí en el podcast de YouTube. Què tal? El podcast de YouTube, vale. El podcast de YouTube, vale. Es diu així, no? Sí. Vale, segur. qüestió. Endavant, germà. Laura Maroto, Citroën C2, un cotxe així petit, lleig d'un color lila que Matrícula, ningú què? sap definir ben bé. Li van rebentar el retrovisor dret. Sí? No, a l'esquerra, em diuen per aquí. Doncs, pel pinganillo m'ho han xivat. Doncs, si algú ha sigut, o algú digui, hòstia, el meu company, el Juan no sé què polles va ser,
que ens escrigui per Instagram, I li enviem la factura. Al Instagram, DM. @la Navareta, YouTube, @la Navareta també. Facebook, Callis la boca, tio. @la Navareta. Gerard, sisplau. I ens digui qui ha sigut el... Estan fent la secció del Marc, l'artífice. Vinga, ja està, perdó. Vale, vinga. Dale, Marc. Bueno, tot i així, comencem amb tu, Gerard. Sí. A tort i a dret, què significa? Va, ràpid, pim, pam, a tort i a dret. A Tori a Ninja. Significat de tort i a dret. Vale, jo què sé, és que... Què m'estàs parlant? Et juro que està amb el retrovisor encara. Vale, Pau? A tort i a dret, per totes bandes. Vale, Què molt bé. dius? Molt bé. Ho ha llegit el guió. I en castellà? Al tuerto y al derecho. No, diestra i Troche i siniestra. mocho. A Trocho i Mocho! A trocho y mocho. Vale. Per exemple, a ulls clucs. John? Ulls clucs. A ojos ciegos. Vale, molt bé. Uau. Ja en castellà, Això ha Vaya sigut... filólogo! Pim-pam! Següent. Per Ferran Hermi. Me l'havien xivado. Anar a peu coix. Ferran! Anar a peu coix, tio. El Ferran diu que no. Te la saps, aquesta, tio. Si l'utilitzes molt. Bueno, Gerard, aquesta és fàcil. Sí. Anar de 21 botons. Què és anar de 21 I botons? què he de dir? Hòstia, tio. 21 tu ets- botones. Hòstia puta, Jerry, tio. Ah, que va com de traje, no? ¡Ah, se lo han chivado! No, que... ¡Tonto! Tonto. Vale, el següent. Bon profit li faci. Aquesta és fàcil. Que te aproveche. Molt bé. Ah, xupa-la, Jerry. La següent pàgina. Això són dits, de veritat? Sí, sí. Sí, 10. Original. De trascantó. De rasquis. D'improvisto. Oh, de rasquis! Echis! Crec que no és el mateix que d'improvisto, però... No. Bueno. No el que cuela. no es Medio paga... punto, venga. El que no Que es no paga amb cuela. diners, es paga amb dinades. Què vol dir això? Hòstia puta, Se paga con Jerry, comidas, tio. tío, yo qué sé. Amb mamades. És que què m'estàs dient? És que... Que a la llarga tot es paga d'una altra manera, en plan... Que he pillat, eh? Que he pillat. Estàs en el rovell de l'ou, què vol dir? Va, Jerry, una fàcil. Està en la yema del huevo, tio. Què I m'estàs què vol dir? Que estàs al mig de tot, no? Vale, aquesta sí. One point. One point pel Jerry. Bon point. Bueno, puc dir moltes més, però... No, no t'ha dit. Veient el nivell... No, no, dona-li. És la llufa. És la mierda. Sí. Bueno, és com... és Estar el en la mierda, És el no? colmo, esto. Això és la llufa, tio. És la puta mierda, ja està. Point per mi, Me'l dono jo mateix. One point. Quants portes? 25. No ho saps. Estar-ne fins al capdamunt. Hasta los huevos. Estar-ne fart, diu. Vale, sí. Esa. Va, Ferran, estem arreglats? S'ha escoltat un no, molt suau. Está de refranes hoy. Estem arreglats, Jerry? Estamos Estamos- listos. Vale. Estamos listos. ¿Y qué vol dir? Estamos bien. Està molt bé. Fa més qui vol que qui pot. Hòstia. No hay mal que por bien. Alberto, el que te dejó el culo abierto. Querer es poder. Just do it! Just do it, sky is the Just limit. it. Sky is the limit. Oh, man. Una Solo la fàcil, puntita. va. A veure. I avall que fa baixada. Ayuda. Hasta el infinito y más allá. Sí. Que seguim bé, saps? O sea, que vamos bien. Vamos bien. Després... és que t'anava a És dir que una no sé altra, però quina és que és passa aquesta. nada, tu, Jerry, tio. és igual. Ja està? Sisplau, una més. Una més, fes-me-la. una... pel Jerry! Ja t'ho faràs. Ja te lo harás. Però, què vol dir? Que estás. ¡Está! Are you in? Yo. M'encanta aquesta cançó, No, no és la teva, tonto. Sí. Arriba la secció més culta de la Navareta. M'encanta Dolç. no haver-me de preocupar per la cançó perquè sempre és la mateixa i sempre queda bé. Vale. Total, avui us porto una notícia actual, molt actual. Salseito acabat de cuinar. Uah. Que a més ens ve el dedillo amb el tema principal d'avui, que és la política, The politics. com ens hem adonat tots. Politicians. Politicians. Ni tapalitilla. Eres de pete. Total,
Algú segur que us heu enterat, no m'extranyaria perquè ha sortit a les notícies a l'Espejo Público, nen. Jo és que només miro 324. Pues igual... La Griso... Susana Griso Me té una pone cançó fino, de Tu madre es puta, bastant interessant. Apunta-la per aquí, Gerald. Vale. El piti. Total. El cas és que després de la caiguda del PP d'aquestes eleccions, com és evident, a la sede del PP no estaven gaire pafiestes. Pafis. Vale. Han perdut bastants escanys des de Papartis. les últimes... Papartis seria PP. Oh! PP no està papartis. O putes, no? O sigui... Total, que no teníem Noche Blanca. El millor que se li pot acudir... Noche Blanca, nen. A Génova no nevó. Buah, no pensava que usés tanto revuelo, nen. Noche Blanca. Has insinuat que el PP... No. Vale, perdó. No. Re de drogues. No. Re de drogues. És un programa cristiano. És un detergente. Total, què és el millor que se li pot acudir a un foro cotxero després de les eleccions? Pues total, el primer il·luminat va aparèixer cap a les 7 de la tarda proposant fer algo gran per a aquestes eleccions amb el nom de Foro Cotxes, algo gran que aparegués a les notícies. Com han aconseguit? The big one. Potente. Us l'explico. Recordant una història del 2016 on algú va tenir la genial idea d'enviar telepizza a la sede del PSOE. Me'n recordo, sí. 200 Us sona, pizzas oi? van arribar. 200 pizzas. Jamón i ches. Yes! Sí, això diuen. Proposa que seria graciós enviar mariachis a la seu del partit que tinguin més escanys. Escanys, Gent Que que no mor s'escanys, ofegada, no? Escanys. Escons, Joan Barquí. Perdó, tio. Escanys. Em queixo de com escrius, però també doni-ho. Total, l'usuari ja deixa un parell d'anuncis de Mil Anuncio de mariachis per fer uns 200 euros, així una horeta de mariacheo. Uf. 200 euros una horeta de mariachi. Quants Jo mariachis crec que surten? por Perquè hem ahí. de calcular el preu hora. Els hem de portar aquí a la navareta. No he volgut investigar quants venien per cada anunci, però suposo que més d'un. O era un orquestra. Total, que tot i que el tio portava els deures fets, la veritat és que la idea va semblar bastant guai, però no va acabar de quallar. Després, cap a les 10 de la nit, algú es va donar que era bona idea i torna a fer un post proposant fer-ho al PP després del ridícul que estaven fent quan estaven sortint les votacions. Vale. Aquest cop la idea va quedar bastant més, possiblement perquè cap a les 10 i poc, cap als 10 minuts de que sortís la publicació, surt el Cheto, que molts el coneixeu, el senyor Cheto, El youtuber Mr. ese. Chet. participant de Vodafone You, un altre programa de ràdio, conegut com el nostre, que diu, que proposa fer un fons comú a PayPal on es recaudarà un mínim de 200 euros per contractar mariachis. I en menys d'una hora teníem més de 400 euros en donacions. Mariachis? Mariachis? La gent dona diners. 400 euros per mariachis. M de mariachi. Tot això, De mariachi. a més d'una cançó personalitzada Mariachis és enginyada a per uns Mariano quants Rajoy. usuaris. Mariachi Rajoy, no? Mariachi. Registrador de la propiedad. Farlopero conegut, sí. Total, que per finalitzar, evidentment, cap a les 12 de la nit hi havia ja 4 mariachis i bastanta penya tocant a la porta de la seu de Gènova I què cantaven? del PP. Què cantaven? Què cantaven? M'ha fet una mica la furla, aquí ho saps, Què cantaven? La de Breaking Bad. Llora i no Com era, mames. com era, com era? Com era? Canta-la. Puc posar dues coses, o posar-te el vídeo amb la cançó. No, Escolta, vull com que cantis com tu. És que necessito un rima, una base de mariacheo. Pu. Bueno, podem provar. This is a El Ferran s'anima amb mi, retarded potser? beatbox. Tu t'animes amb mi, Pau. Tu t'animes amb mi. Te la busco així en directe i la cantem ràpid. Ah, jo no tinc problemes a cantar, Són pocs versos, la veritat. Joder. Es comenta que cantaven Canta y no llores. Roba y no llores, porque robando se llenan, cielito mío, todos los sobres. Con dinero y sin dinero, robo siempre lo que quiero. Yo soy peor que Rajoy, aquí el PP ya no gobierna. España es una puta perna, pero sigo siendo el rey. Con Vox en el camino, me enseño que mi destino
era bajar y bajar. También me dijo un perrero. Perrero. Ah, perrero. Que no Válida. iba a quedar el primero. Pero he acabado fatal. Bueno, això era la cançó dels mariachis. Ens aplaudeixen. Ens aplaudeixen per Des no del congelador, fotre'ns tio. un tiro. Necessitem un micro per Necessitem que el Jerry acabi de on pixar, tenim tio. el Jerry? Per què no està cantant amb nosaltres? S'està masturbant al lavabo. Però està escoltant, oi? Sí. Bueno, dit això, listo, chavales, a la hora de tener los 4 mariachis. No. Però on es fan les inversions? És a dir, on es fan les... On fico els diners? Bitcoins? Ràpidament van fer un grup pagues 8 de bitcoins. Telegram per organitzar tot ràpidament. 8 coins. I van sortir el xeto aquest, que suposo que per això va quallar la idea, que el tio és un tio, simplement és un parguelà amb una cara coneguda. El primo del Rufles. El primo del Rufles, sí, aquest mateix. Senyor Va sortir Rufle. I la gent el va reconèixer, va dir, pues, ja que em reconeixen a mi, pues, creo el fondo de pensiones, no, de dineros, fondo común de PayPal. Pendo la de penya va deixar les funciones. donacions. I es va encarregar de pillar... Pues res, ara passem Al xipereo. Ja tens la secció feta? Sí, jo crec que a falta de 10 minuts Ja ja ho diràs acabem, tot? ja... No, queden 10 minuts, queden... Ah, sí, queden 10. Sí, queden 10 minuts, sí. He d'explicar el meu compte, jo, no? Pues res, Jerry, Et deixem que t'esplayis amb el teu explica compte. el teu compte. Comencem amb Tot la el teva que cançó vulguis. de Bona nit. Sí, El Bona. M'estic pixant molt fort. el bona. El bona compte. Oh, tots com jo, eh? Sóc un dolç. Les bones cançons... Bé, us diré, pels pocs que estigueu escoltant ara, que aquesta cançó es diu Rain Theme, o sigui, tema, de l'Animal Crossing. Damn. Que el Ferran està fent una cara de... Bé, aquesta setmana, per variar, tampoc he pogut passar per la Biblioteca Municipal Camperó. Hòstia, algun dia coneixeràs la Montse. No crec que arribi mai aquest dia, perquè, L'estàs vaja... evitant? És que l'altre dia el Marçal, el noi de la barba, va dir un comentari bastant obsè sobre aquest tema i em fa cosa anar cap allà. Que dubto que la Montse escolti la Navareta, però... Explica per si de cas. Prefereixo... No, millor. Si voleu podeu escoltar el programa de la setmana passada, ¿vale? Està tot gravat, nen. Està tot gravat. Sí, Marçal està fent jo, com així des de la peixera aquesta que està. Sí, tu, cabron. Que sí, Marçal, que tu. Vale? Bé, en aquest cas hem recuperat un altre compte de lourdescontes.com, que suposo que... És la del blog, també. És la del blog, la dona que no li agrada que facin copiar i pegar, Los cuentos de la Lourdes. per lo que vaig a base de pantallazos. De captures, tio. Creieu-me que això em va bé perquè em serveix perquè no em trolegeu una mica, no? Perquè... Sí. Que tu fas, que no t'ho facin. Exacte. Mecanografia ahí, ¿no? Mecanogràfic. Mecanofràstic. Mecanofràgil Brothers. Calificarístico. Bé, Sony, a veure quina tenim, i 52, sobrarà temps, vale, Gerald? Avui no cal que em vaig dient pel micro del rató. sobra, Corre, sobra. que no tenim temps, no sé què. Avui anem bé. Bé, avui, per l'ocasió, us portem un conte per no tenir por la nit de Halloween, o sigui, encara us queda, ¿vale? Guardeu-vos-el. / un cuento para no tener miedo a la noche de Halloween. Para la gentussa. Gentuxa. Halloween. ¿Vale? El conte es diu El gat, fantasma i la carbassa. ¿Vale? He fet una pausa molt dramàtica aquí, però... Molt, Ufa, m'he dramatitzat i tot. Terapia al Kerb, Vale, va. Puc començar, companys? Sí? Vinga. Va. El Nero era un gat negre, bueno, petit i negre, que vivia al castell més gran i fantasmagòric de l'indret. En aquest castell també vivia un fantasma molt poruc, el Fanpó, que nom del fantasma. Por. El fantasma que fa por. Clar, fan por, però fa por, realment és un... Vale? Ah. Sí? Quedem-nos a Fanpó, fantasma, el gat petit que era el Nero, crec que no sé Utilitzant el què. plural per Ja m'he confondre, passat. no? És que sempre em perdo la primera Ja, frase. és que és molt curt. Cada vegada que el fantasma, diguem, veia el Nero, s'espantava i sortia corrent cap a l'altre costat, vale? Sí, el fantasma té por d'un gat. Sí? El gat es sentia molt sol i volia fer-se l'amic del fantasma, però no sabia com fer-ho, perquè el fantasma, quan el veia, sortia corrent sense que... Però qui surt corrent? Vale, faig una mica resum perquè veig que esteu una mica espesos. Hi ha un gat
que es un... Que es negre. Sí, que és això petit. diuen. Me llamo Timmy y soy muy pequeño y me he caído en un pozo, ¿vale? Pues igual, pero en un gat. Era Timmy. Joder, que és el Simpson, això. No relacionem res del Ah, Camp Nou val, i val, d'Andalusia ni res. Vale. ¿Vale? El Julen. És... I Anami Bàsquet, un xaval Julen, no sé què. Vale, hi ha un gat molt petit que es diu Julen, no? Això diuen. I viu en un castell. En aquest castell resulta que també hi ha un fantasma. Fantasma, veritat. I, per colmo, no és el gat. O sigui, perdó, no és el fantasma. És que a aquestes hores de la nit que m'ho heu demanat, cabrons, No és el fantasma... O sigui, joder, venga, va... No és el gat que té por del fantasma, sinó és el fantasma que té por del gat, ¿vale? Però I el de què gat... compte? El gat, sí, se sent molt sol. El gat se sent molt sol i diu, m'encantaria, ja que estic sol aquí i només hi ha un puto fantasma, que el fantasma, colmo, que té por de mi, no tingués por de mi, per poder ser amics d'algú i parlar amb algú, ¿vale? Que brusco este cuento, no? Sí, és que el Pau no està entenent i li estic explicant com si fos aquí el Julen o algú, ¿vale? Diu, el gat se sentia molt sol i volia fer-se amic del fantasma, però no sabia com fer-ho, perquè quan el veia, això ho he llegit, sortia corrent sense poder dir res, ¿vale? Diu, és que tenir micro davant de la cara em fa desenfocar. Pensant, van sopegar amb una carbassa molt espavilada, i la carbassa li va explicar el seu problema... Increixendo, nene, el cuento. Això va Està increïble el conte avui, Vale, es troba una carbassa i la carbassa li dona una idea, ¿vale? Jo no sé des de quan el fantasma parla, des de quan el gat parla, des de quan la carbassa parla, ¿vale? Però la carbassa dona una idea al cap. puto fantasma, va. Diu, van agafar un llençol i li van fer 2 forats pels ulls, en el gat, ¿vale? I la carbassa... No, perdó. Se va posar... Ja no estic tenint res, tio. I la carbassa se'l va posar a sobre i es va enfilar a les espatlles del nero, el gat, per ser més alta, ¿vale? La disfressa de fantasma era tan bona que estaven convençuts que quan el fan por els veiés no tindria por i podrien parlar amb ell. Van anar a trobar-lo i van dir-li que volien ser amics seus, però mentre s'acostaven a ell, el pobre Meru, el fantasma, es va entrebancar amb el llençol i va caure a terra espantat de nou el fantasma, ¿vale? O sigui, el gat T'ha cagat sempre, va caure aquest fantasma, un altre tio. cop un gat. Només es queda una opció per poder parlar amb ell. Van agafar el mòbil, tenen mòbil, i el van trucar. WhatsApp, DM i Insta. Que sí, tiro milles, no tirem. El fantasma es va posar molt content que algú volgués ser amic seu. Però seguia tenint por, ¿vale? De totes maneres. Van decidir anar a trobar-los, ¿vale? Van quedar a la sala principal. Dius, oye, a las 12 en el parque de la Opel de Mollet. El fanpó va arribar al primer. Quan van entrar la carbassa i el gat, el fantasma tremolava. Però aquest tremolor, ojo, no era de por, sinó d'emoció. De seguida van començar a parlar i a jugar. Petting, lo típic. Quan es va fer de nit, el fantasma va demanar que es quedessin a dormir amb ell. It's getting hotter, ja que per la nit passava molta por. Els seus amics van acceptar encantats, te diré. Aquella nit el fanpó no va tenir por, ¿vale? I van estar molt tranquil perquè sabia que tenia companyia i es va donar d'una cosa molt important i que el va fer molt feliç. Diu, 2 punts. La por... Vinga. La por l'havia fet passar molts moments dolents i vencent-la havia aconseguit uns amics i una tranquil·litat que no havia aconseguit mai. Us desitjo bona nit, us estimo, John, sobretot a tu. Molt bé. Doncs res, amb aquesta merda, podem dir? Amb aquesta merda del Jerry tenim per finalitzat el ja 4 programa Ja té com el quart de la Navareta. I res, quedem la setmana que ve un altre cop amb el Jerry, el Marc, el John, l'Eric, el Marçal, el Gerald, la Paula i un servidor. I ja estem començant a preparar l'especial eleccions municipals. Ui, que nervios. Us esperem, com sempre, cada dilluns a 11:15 a Ràdio Corbera 107 FM. Hola! Oia! Vamos, molt bé! Un montón de ilusión. Es facturas de alcohol, una foto borrosa.
love.